fer aquest tipus de cloenda perquè el Salvador tenia també altres obligacions ahir al matí i m'agradava que també se pogués dirigir a tots vosaltres perquè han estat uns dels col·laboradors des del primer any de la conferència i penso que no se podia entendre aquesta trobada sense l'administració, la Generalitat de Catalunya, la institució del país i fonamentalment amb l'INCAVI, no? Que és l'organisme el negociado del tema del vi. Jo simplement agrair-vos a tots l'haver estat aquí, haver fet una conferència més així d'amigable, així de bonica i així penso que profitosa per tots, perquè ja només els ratos que hem pogut compartir, el que ens han explicat. Ja tenim moltes taules ja previstes per la propera, a veure si entre tots les podem fer. M'agradaria també ficar-nos en contacte amb tots vosaltres, aunque sigui amb un simpàtic mail, però per proposar-vos temes i proposar coses perquè entre tots puguem millorar la propera edició. I res, moltes gràcies i jo ja us deixo ja amb el Salvador que s'encarregarà de fer la cloenda. Moltes gràcies a tots. Molt bé, moltes gràcies Rafa. Primer dir que amb la cloenda que ens acaba les conclusions que ens acaba de fer el David, jo crec que és una bona dosi per ja pensar per sortir d'aquí amb ganes de que d'aquí un any pugui tornar a existir el Comovicat. La veritat, molt interessant i molt emotiu també. L'Incavi no té 150 anys, és més jovenet, però aquest any farem 40 anys, que això no és res en el món del vi. També tenim ganes de compartir-ho amb tothom, aquesta efemèride, i pensem que val la pena també aquestes coses celebrar-les amb un organisme especialitzat com aquest, que ho diem sovint, que és l'únic sector que té un organisme propi, i creiem que això també en el debat de vins vinents l'altre dia ens atrevíem a dir que era un dels molts punts forts que té el sector. Des de l'Incavi també pensem que es cal aprofitar aquest fet com un canal fàcil de tots els comunicadors del vi a l'hora de relacionar-se amb l'administració. Volem ser això, molt pròxims, molt accessibles, i penso que entre tots ho estem aconseguint. Facilitar Cosmo Pomona. Cuidado, Judit. I el Rafa per aquesta iniciativa, que ja celebrem el segon any. I gràcies també per donar-me l'oportunitat de fer aquesta cloenda. Ha sortit abans la paraula afortunats, que jo també me l'havia apuntat, perquè crec que sí, que som molt afortunats per molts motius d'haver nascut primer en un país com aquest, però també perquè és aquest país vitivinícola tan ric, tan divers, que ens dona molt joc, i molt joc per comunicar, i moltes empreses i molts tipus de vi, i molt per un sector molt dinàmic, i és una feina agraïda. Tots els que això hem estat molt d'acord, tots els que d'una manera o una altra estem aquí, doncs que som afortunats per estar treballant en un sector com aquest, els que d'una manera o una altra ho fem i ens hi relacionem. Majoritàriament dona notícies positives, també ha sortit això. És un sector, també en aquest sentit, que és ben rebut, les notícies, i generem notícia positiva més que negativa normalment, moltes més vegades, i que a més de ser una activitat econòmica, que no mai s'ha de perdre de vista de què ho és, però també que és cultura, és art, és passió, jo diria que segurament no hi ha un altre aliment, un altre producte alimentari que la mateixa persona pot anar d'una punta a l'altra, és a dir, des de la vinya fins a l'ampolla i fins al final. I això jo crec que té molt a veure, i això va des d'empreses petites fins, com hem vist fa uns moments, a una empresa gran. O sigui, aquesta seqüència la podem trobar, i per tant, a més, un producte viu que cada any és diferent, doncs té molt a explicar, i aquesta passió que ens contagia. Ahir a la tarda, en el tas dels vins amb relat, doncs és que està plens de relat. Cada vi que ens explicàveu, doncs hi havia molt relat a darrere, no? I això és fantàstic. Un sector que ha fet una evolució enorme en pocs anys, en qualitat, en promoció, en feminització, també, això, ahir anava d'això també,
es visualitzava, i en ecologia, com també parlem sovint, però també amb reptes de futur importants. El macro repte que és el canvi climàtic, però no és només aquest, sinó que tenim reptes importants que volem afrontar, i per això, doncs, conjuntament amb l'Associació Vinícola i des del Consell Assessor de l'INCAVI hem convocat aquest simposi Vins Vinents, en el que hi tenim molta il·lusió i esperances de poder fixar una estratègia que després cadascú haurà de fer la seva part de feina, com ens deia ahir la Gemma quan se li preguntava això, no? Que no quedi en un calaix aquest tema, com passa a vegades, sinó que realment això es pugui siguem capaços de treure algunes, no cal moltíssimes idees, algunes, però que les puguem portar a terme. Aquesta és l'ambició amb la que hem engegat Vins Vinents, que ja ja hem fet diverses reunions als diferents grups de treball, i que durant aquest any hi treballarem i esperem abans de l'estiu poder presentar aquestes conclusions que haurem construït entre tots, i per tant ens hi comprometem entre tots. Però bueno, estem en aquest sector que, malgrat tot, i és el que estàvem parlant ara ja al final del Com Ubicat, que encara arriba a poca gent, que queda molt per fer, que topem amb obstacles també com la contraposició de vi alcohol, que és una barrera també en aquest sentit, vi salut, o sigui que tampoc és tot fàcil, vull dir, hi ha un camp de mines important a l'hora de comunicar tot això, i que també, com ens deia ara el David, que altres ofertes de beguda juguen amb cartes i pressupostos molt més potents, i això també és això forma part d'aquest món. Però que la comunicació, també molt interessant aquest debat últim, té molts altres aspectes a més de la promoció, va molt més enllà, és informació del sector socioeconòmic. Aquí també el debat era interessant, això passa no només en el món de la comunicació, la transversalitat i l'horitzontalitat, l'especialització en economia, societat, gastronomia, etc., o la transversalitat de que un mateix professional cobreix totes les facetes. No sé quina és la fórmula millor, i ens trobem de tot des de quan hem de comunicar, però hi ha informació del sector, que és important, com va l'economia del sector, perquè si no va tot el més cau, per tant aquesta no es pot perdre de vista. La informació al sector és un sector que té molta normativa, però que també per tant necessita rebre informació de per on van els trets, de quins canvis hi haurà normatius, quines possibilitats de tenir suports, etc. Informació de la difusió de la cultura del vi, també s'ha dit, de la gastronomia, de l'enogastronomia, de l'enoturisme, això és una altra vessant important. Informació de les novetats, també s'ha dit, de la innovació, d'esdeveniments. Es comunica de moltes maneres, els concursos són una bona manera també de comunicar aquestes novetats i els productes que es van fent, tastos, mostres, showrooms, és a dir que tot això forma part, entenem, de la comunicació. I cada aspecte requereix una certa especialització i de suports i eines diferents. Lògicament, també ha sortit ara al final, els joves, pocs diaris de paper entren a casa seva, vull dir que això ja cada vegada és més, el suport paper és més difícil. Llavors, clar, tot això requereix una actualització de com arribar amb contingut, no només amb 140 caràcters, sinó amb contingut. Això és una tasca que no és fàcil. O sigui que, per tant, tenim molta feina per fer, molta per endavant, i iniciatives com la de Com Ubicat són absolutament necessàries. Per tant, moltes gràcies, Rafa, moltes gràcies a tots per haver-hi participat, i esperant ja quasi amb deliri, no només el dinar i els que tastarem ara, també, sinó ja l'any que ve. Gràcies per tot. Doncs moltes gràcies a tots. Ens veiem ara al dinar, i els que no pugueu venir al dinar ens veiem al proper Com Ubicat. Moltes gràcies.